Vale, pues yo también me checo, porque eso de estar aquí dal es con poco interseccional. Vale, a mí, bueno, me agrada mucho trabajar en metáforas, y a vos, por eso, pues, hasta que el título, a esta charrada es podría decir cómo aplicar la perspectiva interseccional a la acción comunitaria. Pero partiendo de aquí, seguramente tendríamos un marco de pensamiento una mica más limitadet que si os propongo pensar la acción comunitaria mirada de manera interseccional a partir de una metáfora que en aquel caso será las illas, una illa. Ya pues, para comenzar a pensar desde ser o no ser una illa, os propongo que estiguem 30 segundos, que cadascú, cadascuna se imagini una illa a la que ahora mateix le agradaría anar, ¿no? Si nos teletransportamos, a quina illa os agradaría anar. Llavors, 30 segundos, perquè ho penseu. Sí. Si vais aquí se'n veu, sóc baixeta, però igual me sento més a prop. I crec que això funciona també des d'aquí. Anem a fer una prova? Vale. Sí, heu pensat quina illa us agradaria anar? No cal que la digueu, però la teniu al cap? Sí? Vale. Pensar des de les illes ens pot oferir com diferents possibilitats. Per una banda, una illa pot ser aquest espai, no? Meravellós, tranquil, al que volem anar per desconnectar-nos, per aïllar-nos, per estar super a gust, i cadascú, cadascuna s'imagina la illa que vol. O platja tropical, o muntanyes verdes, no? Cadascú en aquesta illa, que és una mica una illa on tot està per fer, tot és possible, no? Anem sense càrregues, arribem a la illa i tot un món de possibilitats. En aquesta illa, on tot és nou, tenim la possibilitat de pensar d'una manera diferent, tenim una possibilitat de relacionar-nos d'una manera diferent i d'organitzar-nos d'una manera diferent. Ja veurem de quina manera, perquè cadascú, cadascuna, ha de pensar quina. No? A la vegada, les illes també poden ser algo superrígid, algo que està, no, terra ferma, anclat, que està en una cosa molt més fluida, més, no, com és el mar, que va i ve, que porta coses, que se'n va, no? Però la illa està rígida i tancada. Llavors, hi ha alguns dels conceptes que normalment ressonen o que parlem o que són importants per parlar de les polítiques públiques o per parlar de com activem els nostres moviments socials, que de vegades estan anclats en aquestes coses tan rígides, com per exemple si parlem de la identitat o parlem de la identitat vista des d'una única mirada. O les institucions, de vegades poden ser unes estructures superrígides en un món canviant i fluid, però les institucions allà rígides, sense moure's una, no, una miqueta del seu, de la seva manera de fer. Llavors nosaltres anirem transitant entre aquestes illes més fluides on tot està per fer, més utòpiques, però m'agradaria assenyalar que quan parlem d'utopia no parlem d'algo irrealitzable. Quan parlem d'utopia, aquí, ara, estarem pensant com volem que siguin les nostres institucions, com volem que siguin els nostres espais comunitaris, com volem que siguin les nostres accions educatives, no? Cadascú, cadascuna, no sé d'on veniu, però aquest serà el marc. Des d'aquí parlarem de l'utopia, eh? Des de quines són aquelles accions petites, perquè quan parlem d'interseccionalitat pot ser algo molt bèstia, molt gran, molt abstracte, que al final no sabem ni què és. Llavors, l'exercici seria com posem tota la nostra maquinària creativa, la nostra i la de les nostres persones que tenim al costat, per identificar petites coses que poden transformar les nostres maneres de pensar, de fer, de relacionar-nos, d'organitzar-nos, de fer comunitat, en clau interseccional. Vale, llavors, anirem parlant de què significa tot això, i sí que m'agradaria que, tot i que al final tenim aquest espai per fer preguntes, comentaris, també si en algun moment voleu aixecar la mà, que això, tot i que és una sala com, no, poc amable per fer diàlegs, sigui el més dialogat possible. Vale? Com, si podem, conversem. Si algú no us atreveix a aixecar la mà, per això hi ha els paperets que es poden utilitzar tant durant la sessió com al final, durant l'última mitja horeta. Vale? Sí? Vale. Pues, tot i que la sala és tan gran, i som tantes i les cadires no es poden moure, anem a intentar fer una petita dinàmica. A veure... aquí. Que l'anomenarem cites ràpides. Llavors, en aquestes cites ràpides el que farem serà... jo plantejaré unes preguntes i cada pregunta la treballarem amb una persona diferent. A la persona que tinc al costat,
farem la pregunta, dialogarem, després fem una altra pregunta, em giro I treballo, no, parlo, dialogo amb una altra persona, I així cada pregunta amb una persona diferent, si us ve de gust, seria lo guai, vale? Anem a veure. Després no cal, no compartirem el contingut de les vostres respostes, així que tranquils, tranquil·les, no? Només parlarem amb la persona del costat I cadascú pot explicar el que vol I fins on vol, no són preguntes molt, molt, molt supercompromeses. Vale, anem a veure, us ve de gust fer aquest experiment? Sí? Vale, va. Apa. La primera pregunta que podeu fer amb la persona, per exemple, va, comencem per la dreta, seria, alguna vegada has hagut de reforçar algun tret de la teva identitat? Pues quin seria aquest tret? I quan? Vale, llavors, això seran preguntes ràpides, eh? Ho farem molt ràpid, un, dos, tres, parlem amb la persona del costat. Pues mira, jo parlo amb tu si vols I trec el micro. Vale. Vale, com això va de cites ràpides, no sé si heu acabat o no, però faré una altra pregunta. Vale, intentem canviar de persona, sisplau. I la pregunta seria, si alguna vegada has sentit que tenies privilegi per algun tret de la teva identitat. Vale, ara no parlem, parlem de, en algun moment hem sentit que teníem certes avantatges per alguna qüestió, algun tret de la nostra identitat. Vale, a veure qui no té parella, vosaltres dos us separo. Ai. Hola, sí. Vale, faig una altra pregunta. M'agrada molt que esteu superengrescats I engrescades, que guai. Vale. Os corto el rollo, os corto el rollo. Però és que són cites ràpides. És que si no, no arribem, eh? Però és veritat, molt bé. Us tallo el rollo I això en una visió comunitària no estaria bé. Hauria de respectar el ritme de les preguntes I de que cadascú pogués tenir el temps de conversa tranquil amb la seva companya o el seu company, però me voy a la isla rígida I us tallo el rollo. Però és veritat, ben vist. Vale. Una altra pregunta. Alguna vegada has sentit la necessitat de compartir espais amb altres persones a partir d'un tret identitari? Si alguna vegada, per exemple, pel fet de ser dona, en el meu cas, pues jo he tingut la necessitat de compartir altres espais amb dones, per exemple. ¿Vale? Llavors, aquí en el trio, me voy a venir con vosotras. Canvieu de persona, que no veig que no veig molt moviment, Una altra pregunta I canvi de parella. Com definiries la teva identitat? Molt bé, molt bona resposta. Què és la identitat? Muy bien. Pues ara móntatelo como puedas I després parlem. Després parlem. A ver, aquí està sol, sola. A ver. Va, me vengo aquí. Apago esto. Vale. Una altra pregunta, va, anem pujant de dificultat. Una vegada, com si mireu així enrere en la vostra vida, quin moment, no diré el primer perquè ja la pregunta és complicada, però en quin moment creieu que vau ser conscients de la diferència o de les diferències, en quin moment per vosaltres això de la diferència, sigui quina sigui, va ser important, vau ser conscients que això existia. ¿Vale? És difícil, però per això estem aquí, per pensar. No? Fem una així retrospectiva I canviem de parella, eh? Que aquí veig que no us heu mogut. És broma, és broma, és broma, és broma.
Alguna vegada... Alguna vegada t'has sentit part d'una comunitat... Aquesta és complicada, igual. Alguna vegada t'has sentit part d'una comunitat sense compartir la identitat. Aquesta és difícil, eh? Si alguna vegada ens hem sentit part d'algo, d'un espai, d'un grup, d'una festa, d'una manifestació, d'un projecte, però sense compartir la identitat amb les altres persones que participaven de la manifestació, de la festa, del projecte, de la cola del metro, del que sigui. ¿Vale? ¿Sí? ¿S'entén la pregunta? ¿No? Ahora me vengo contigo. Vale, pues adelante. ¿Vale? Aquesta era l'última pregunta de les cites ràpides. I ara compartirem una miqueta com ens hem sentit, què ha passat. Ara faré un striptease. No, home, no. No. Això, no cal que compartim totes les respostes, perquè si no estaríem tota l'estona parlant d'això, però sí obro una mica un espai més compartit per si algú o alguna vol fer algun comentari d'algo que li ha sobtat, li ha sorprès, de les coses que ha anat parlant amb les diferents persones amb les que ha parlat. Sí? Algú vol compartir alguna cosa? Vols dir alguna cosa? Mercè, oi? Eres? Sí. Vale. Molt bé. Molt bé, li ha passat el mateix a... Com et dius? Iman. Vale, Mercè i Iman, teniu una cosa en comú, m'imagino que ens passa a moltes més persones de les que estem aquí, que quan diem, què és, qual és tu identitat? Hacemos, perdona, no? És com, ¿cuánto tiempo tienes para que te cuente cuál es mi identidad? No? Aquesta seria com la primera reacció, no? Anem a fer un cafè perquè tinc per estona, perquè m'he de remuntar, no? Però preguntes com les vostres des d'aquesta resistència de... Es que no sé ni lo que me preguntas, ni me importa, ni lo quiero saber, y me chirría y no quiero contestar esta pregunta. Perfecte, molt bé. Perquè en realitat és el que volia provocar. O sigui, aquesta incomoditat de quan parlem de la identitat pròpia, que és superdifícil explicar quina és la nostra identitat pròpia. Ara, quan tenim davant una persona, és molt fàcil pensar quina identitat té aquesta persona. Llavors, mirem un nom, ens arriben les llistes i posa Amaya. I Amaya ja sabem que és gitano o gitana. I con esto ya sabemos muchas cosas de esa persona. Si diu Mohamed, ja sabem també, ja sabem que aquesta persona és marroquina i sabem moltes coses de les persones marroquines. Si veiem una persona que no encaixa molt en l'estereotip o en el cos de dona o d'home, doncs ja ens la quedem mirant dient... Este bicho raro, no? Que serà home, dona, trans... No? És molt fàcil atribuir una única paraula a la identitat dels altres. I molt difícil explicar en una sola paraula, o en una cita ràpida, quina és la nostra identitat. Llavors, perfecte, perquè és aquesta incomoditat, aquesta tensió, la que jo crec que és superimportant i la que travessa, que és això de la interseccionalitat. No? Quan parlem de manera... Quan pensem en la interseccionalitat, tenim aquesta tensió, un món que és molt divers, molt creuat, molt interrelacionat, tot molt fluido, però a la vegada un sistema de pensament, d'organització, de relació, de fer política, de fer educació, de fer salut, de fer activisme social, de fer representació, d'escriure literatura, pintura, vídeos, el que sigui, molt des d'una única dimensió. I on prima molt la nostra societat, sobretot occidental, la visió que veiem i ràpidament, a partir d'una mirada, som capaces de fer una radiografia de l'altra persona. Després ja veurem si és veritat o no, però la fem. Mentre que quan parlem de nosaltres mateixes això és molt complicat. Llavors només volia fer l'exercici per posar sobre la taula aquesta incomoditat i la diferència de tracte quan parlem de nosaltres mateixes i de quan mirem a una altra persona.
Vale, eso de, per mi, tot això que hem fet ara són temes que estan encarnats o que estan dins de pensar, fer, relacionar-nos des d'una manera interseccional. I he volgut començar amb aquesta dinàmica, pues una, per aterrar una miqueta el discurs, perquè de vegades no, es queda molt abstracte, o en la teoria ho entenem, però després no sabem comportar-lo a la pràctica, o són coses molt abstractes o revolucionàries, o que necessiten grans transformacions, i a la vegada són coses que estan influenciant el nostre dia a dia, la nostra vida quotidiana, les nostres relacions, a casa, a la feina, amb els amics, les amigues, en els espais d'oci, en els espais de formació, al parc, a qualsevol espai de la nostra vida, estem atravessats per tots aquests temes. Llavors, volia no, posar sobre la taula, mirar quina és la identitat i com la treballem, quina és també la posició de privilegi, perquè moltes vegades quan parlem de la interseccionalitat o quan parlem de les desigualtats o quan parlem de col·lectius minoritzats, centrem molt la mirada en les desigualtats i poc la mirada en els privilegis, que en realitat formen part de la mateixa dinàmica. Llavors, una part important és com ens repensem a nosaltres mateixos, mateixes, a la nostra activitat, des de també quins són els privilegis que estem posant en marxa o quina és la normalitat, quina és la norma de la, del nostre servei o de la nostra feina o del nostre espai de participació o d'activisme o d'on veniu. Vale, llavors, aquesta doble mirada, la interseccionalitat, ens ajuda a tenir aquesta doble mirada, tant a construir, a pensar sobre quines són les persones que s'estan quedant excloses, però a la vegada, quines són també les persones que encarnen la norma. No? Hi ha gent que ha dit, jo mai m'he hagut d'identificar o de reforçar un tret de la meva identitat. Això, les persones que hem contestat això és perquè hem navegat bastant amablement en la norma, no? Més o menys. Si no, la tindríem claríssima, aquesta resposta. Sabríem quin tret de la nostra identitat hem hagut de reforçar. Llavors, si hem contestat, ah, jo no sé, no tengo ninguno, és perquè hem navegat amb més o menys fluidesa en la norma. Vale? Llavors, per mi, tot això de la interseccionalitat ens ha de servir per repensar-nos a nosaltres mateixes, per repensar a les altres persones, la nostra relació amb les altres persones i si estem aquí perquè estem treballant amb altres persones, doncs com la nostra feina genera o no processos de normalització, exclusió o com ens ho muntem això. Vale, llavors, no és tant, jo crec que aquesta postura no seria tant com perquè totes aquelles persones que estan en situacions de desigualtats entrin a formar part de l'espai de la norma, de l'espai dels drets, sinó que això també estaria molt bé, però en realitat podem fer una miqueta més transgressor o més revolucionari perquè i pensar com aquesta mirada interseccional ens ajuda a trencar la norma, a dir aquesta manera de funcionar està generant una norma. Si jo aconsegueixo per les meves polítiques o per les meves actuacions que gent que normalment no participava pugui participar, però l'estructura és la mateixa, només que ens hem samplat una miqueta les parets perquè càpiga més gent, pues està molt bé, però en realitat estem encara deixant fora a molta altra gent. Llavors, per mi, això de la interseccionalitat és com no només ens amplem l'estructura, sinó com creem altres estructures. Sí? Més o menys? Sí? Vale. M'agradaria compartir-vos tot això de la interseccionalitat, com l'aplico, com la veig o per què m'ha servit a mi, des d'una versió molt subjectiva, no? Des de les coses que he fet, que m'han passat, que he après i que evidentment no són només meves, perquè les he fet sempre amb altres persones, però que la persona que està aquí parlant avui sóc jo i que llavors us dono la meva pròpia versió, no? Pròpia i impròpia, perquè no és meva, però la faré meva, i carregada d'accent, no? Que vol dir que la faré des de les meves experiències. I que potser si vingués una companya o un company que ha viscut les mateixes experiències, potser donaria matisos diferents. Però avui estic jo aquí i les poso aquí en relació perquè les compartim, les debatem, les ampliem, les qüestionem, no? Les conversem. Vale? Per així intentar aprendre entre tots i totes. Vale? Pues pensava que una manera com amable de presentar què és això de la interseccionalitat, o a mi per què m'ha servit, era pensar
pues en algun punt inicial de la meva relació amb el concepte o amb la teoria interseccional o amb una mirada interseccional. I va ser pues, més o menys en l'any 2004-2005, a partir de participar en dos espais que per mi eren dos illes completament aïllades, sense relació. Una illa era aquesta, illa de Sitges, on estava tot en efervescència, era un volcà. Aquí estava passant de tot. De tot en relació al gènere, a la sexualitat, a les maneres de fer política, a les maneres, no, a com és el cos, com la medicina diu quins cossos valen i quins no es valen, com les institucions familiars, les estructures diuen quin tipus de dones hem de ser o d'homes, o per què no podem ser una cosa ni una cosa ni l'altra, o amb qui hem d'estimar-nos i com ens hem de relacionar sexoafectivament amb les altres persones. Pues tot això, en Illa de Sitges, era tot un revulsiu. Estava tothom pensant com podríem fer les coses de manera diferent, com totes les persones que no encaixaven en una identitat binària teníem aquí un espai d'experimentació política i del desig, com hackeàvamos les institucions, perquè moltes d'aquestes activitats passaven en el MACBA, llavors, no? Com des d'una institució del museu es permet o no que passin aquestes coses més, no sé com dir-les, no? I tot això, bueno, estava aquí, llavors aquí feien performance, feien vídeos, feien accions al carrer i totes les lectures, les accions, les festes, les relacions tenien una gran paraula que era la paraula diferència, perdó. Llavors tot era diferent. Nosaltres érem diferents, les nostres maneres de relacionar-nos eren diferents, no? Tot era diferent. I aquí, en realitat, després em vaig adonar, després d'haver passat i transitat per Illa Pons, que en realitat la diferència d'Illa de Sitges no era una diferència, sinó que era com un monòleg, no un diàleg, sinó un monòleg entre persones que ens pensàvem que eren diferents, però que en realitat estàvem acabant sent molt iguals i generant una altra vegada unes normes de com s'ha de ser feminista, com s'ha de ser queer o com s'ha de ser revolucionari del gènere, no? O de la sexualitat. Llavors, amb tota aquesta cosa, això passa, va haver-hi una fàbrica ocupada a l'Hospitalet que per celebrar una festa i durant una setmana, a més de festes, es feien tallers, es feien activitats, on el que passava era autogestionat i passava el que la gent volgués que passava. Llavors jo estava en aquesta queer option, en aquest espai festiu, participant en algunes assemblees, fent performance i participant pues, accions, vídeos, tal per les festes, no? Com una cosa molt així, molt des del placer. En la Illa Pons, que també era Hospitalet de Llobregat, era una escola. Llavors a l'escola, jo feia d'educadora, una escola pública, que em van contractar per fer un projecte de transició de la primària a la secundària. Llavors em van donar perquè treballés, no, el grup estava format per 15 joves, 15 joves amb diferents orígens culturals, 15 joves amb diferents coneixements del català i del castellà, 15 joves amb diferents coneixements acadèmics, 15 joves amb diferents estructures familiars, 15 joves que quasi eren, cadascú era com una singularitat. Jo no sabia com treballar amb aquestes diferències, ni entre ells i elles, ni entre jo, ni el grup, ni el projecte, que era no, un projecte, hem de fer deures, vale, però i què més? No? No més deures? Podem fer altres coses? No? Era com una illa molt més rígida, amb un far, no? Que era la institució educativa. Llavors, jo aquí, en aquesta illa de Sitges, era molt lliure i molt fluida, però en aquesta illa Pons, no tenia ni idea de com fer les coses. Llavors, en un moment d'aquesta setmana que anava del col·le a la fàbrica ocupada, en algun moment, no, me vino una connexió d'aquestes que canvien la teva vida, i vaig dir, però com pot ser que ni hi hagi desig? Tot sigui performatiu, tot sigui parlar del cos, parlar del plaer, parlar de relacionar-nos des de construccions, no, d'un altre rotllo, parlar de qüestionar la norma, parlar de crear espais més habitables, anticapitalistes, antiracistes, anticolonialistes, antibinaristes, no? I què passa si, com jo tot això, no sóc capaç de transportar-lo a l'altra illa Pons i treballar d'aquesta manera amb aquest grup de joves? Digues. Ah, perquè el projecte es diu Pons, de Puente de la Primària a la Secundària. Sí, sí, per això la illa es diu Pons. Llavors va ser, vale,
no pot ser que tota aquesta intersecció de coses que a mi ja m'estan passant en la illa de Sitx no em serveixin per aplicar-les a altres contextos de la meva vida, en aquest cas professional. Llavors, a partir d'aquí, totes les coses que havia après en relació al gènere, a la sexualitat, a lo performatiu de fer les coses, la manera de pensar i d'actuar, les vaig posar a partir d'aquest moment i amb un entrenament, no? que encara estic en entrenament, no és que ja esté todo resuelto, al servei o com a metodologia per pensar i per actuar i per intervenir en els meus projectes socials i educatius i comunitaris. A partir d'aquí, no? s'engranen una sèrie de coses que canvien la meva manera de pensar temazos com la identitat, per exemple. Vale? A veure... Vale, anem a veure... Vale. Quan parlem de la identitat, ja hem dit que és com molt difícil, però no sé si coneixeu aquestes imatges. Espera, que us estic entrenyant. Coneixeu aquesta imatge? Sí? La pots explicar? Sí, sí. Molt bé. Exacte. Tu que també sabies, vols afegir alguna cosa? L'heu sentit? Vale. Molt bé, gràcies. És una placa que està en una nau que es diu Pioneer 10, que van enviar a l'espai. És una nau no tripulada, no té persona que porta la nau. Llavors la van enviar per conèixer el món exterior. Llavors van dir, fem una cosa, dins de la nau anem a posar un missatge, una placa, perquè així si alguna civilització intel·ligent veu la placa, podrà saber d'on ve aquesta nau i qui som els humans. Llavors, no? He aquí la humanitat. Vale? Aquestes persones qui són? Com són aquestes persones? Americans, què més podem saber? Blancs, què més podem saber d'aquestes persones? Heteronormatius, adults, molt bé. Heteronormatius, tothom sap què vol dir? Si algú que no ho sap, que aixequi la mà. Vale. Van sortint paraulotes, molt bé. Vale, heteronormatiu és la unió de dues paraules, hetero, de heterosexual, i normatiu, com de la norma. Llavors, en aquesta representació de la humanitat, on només hi ha una dona i un home, en teoria, ens la presenten junts, llavors és com que la humanitat és heteronormativa, o sigui, lo normal o la norma entre els humans és ser hetero. Ja sabem que això no és veritat. Vale? També hem dit adults, blancs, estan, per què estan sense roba? Per què penseu que estan sense roba? Perquè són Adán i Eva, vale? Nos remonta com a l'origen de la humanitat. Què més? Per què no van amb roba? Si són americans, per què no van amb roba? No sé com vesteixen els americans. Què ens estan ensenyant? Quan? Les diferències de què? Sexuals. Vale, ens estan posant un cos sense roba perquè ens estan ensenyant la veritat de la humanitat, la naturalesa de la humanitat, que és que tenim aquests cossos que són diferents en els genitals i que hi ha unes persones que tenen pene i testicles i que fan coses, no? Són les que saluden, estan actives, i altres persones que tenen un triangulet sense llavis, sense, no? Està tot aquí sencer, que no sé com s'ho podrà muntar aquesta noia. Vale? Aquesta imatge, que ara estem veient que és molt simplista i molt simplificada, no? En realitat és la imatge que, si no fem un exercici molt reflexiu, és la imatge que tots i totes tenim al cap, no? Quan pensem en... Digues. Exacte. Exacte, sí, el que té la parla, l'acció, no? I l'altre està... A més a més no està així la dona, està així, com si fos una model, no? De la passarel·la, no? No és casualitat. Vale. Aquesta imatge tan simplista és una mica la imatge que tenim al cap si no fem un esforç com de reflexió. No? Per exemple, això vaig veure en una conferència de Yolanda Domínguez, que ella explicava, vale, van enviar aquesta imatge, però per què no van enviar aquesta?
Vale, llavors aquí què veuríem? Quina diferència hi ha? Vale, tenim dos cossos, estan igual? No, aquí el que té les cames. Ah, vale. Saluda, ningú saluda, no? Vale. Què més? Però quina, al primer cop d'ull, quina, què tenim aquí? El color de la pell, no? Exacte. I grassonet, no, el noi? Vale, aquí ja tenim altres categories, que tenim una noia negra i un noi grassonet i amb barba. No? Igual ara podríem dir un oso, no? A lo mejor, i calvo. Vale. Però tot i així, encara que tindríem una imatge una miqueta més diversa, tot i així encara tenim una cosa molt plana, no? No, no ens diu molt de, ni d'aquestes persones en concret, ni de com seria l'humanitat en general. No? Llavors, jo crec que una mirada interseccional el que ens ajuda és a intentar escapar-nos d'aquestes imatges que per molt subjectes amb altres eixos de diversitat que se'ns presentin segueixen ser molt planes, vale? Per intentar entendre la diversitat des del, la identitat des dels tres posicionaments, que ja no, ja no serien només d'una única dimensió, no? Ja hem vist que érem incapaces de parlar de nosaltres mateixes des d'una única dimensió, sinó tenint en compte quins eixos, quines categories d'aquests organitzadors socials, que poden ser el gènere, la classe social, la diversitat funcional, no? L'orientació sexual i tots aquests, etc., ens atreveixen o configuren la nostra identitat. I no només la nostra, sinó, superimportant, la identitat de les persones amb les que treballem. Llavors, aquesta mirada interseccional ens permet moltes coses. Primer de tot, ens permet analitzar de manera molt més profunda, més complexa, les persones amb les que treballem. Llavors, tot i que jo estigui en un projecte de joves que pot tenir un altre, per exemple, joves migrants, anem a ser generosos i posar dos adjectius perquè jo crec que ara ja estem més o menys aquí, tot i això, jo tinc, el que jo tinc al davant som joves, migrants, vale? Però amb moltes altres coses, moltes altres dimensions que les atreveixen, moltes altres desitjos, que si jo només miro que són marroquins, no sé quins són els seus somnis, què els interessa, què els agrada. Si jo només sé que són marroquins, no sé si venen d'un espai rural o d'una ciutat, no sé res, no sé si han nascut aquí o no, no sé res més que són marroquins, que no vol dir gran cosa. No? Llavors, aquesta mirada interseccional ens ajudaria a tenir una mirada molt més atenta de les persones amb les que treballem i veure quines són les diversitats que tenim en el nostre grup. Llavors, fer accions molt més adequades per treballar amb aquestes persones. Sí? Sí? Vale. També una cosa que em sembla superimportant quan parlem d'identitat, i jo parlo des de la intervenció social, no sé si tothom aquí està en aquest context, però moltes vegades quan ens situem des de dinamitzadors o interventors socials, la relació que tenim amb les persones amb les que treballem és des de la carència, des de la dificultat, des de les deficiències, des de la, no? I mai des de la potencialitat, des de les capacitats, des de totes les coses que pot fer aquesta persona. Llavors jo crec que una mirada interseccional també ens pot ajudar a entendre que la trajectòria vital d'una persona és molt canviant i que les situacions que estem vivint avui, doncs potser demà no les viurem, no? Que podem transformar aquestes situacions i que si les podem transformar, vol dir que no són naturals, vol dir que totes les desigualtats que ens atreveixen o les dificultats que vivim i les capacitats que tenim estan en un context social molt determinat. I per tant, no són naturals, no? Les desigualtats no són naturals, les dones no són no sé què per naturalesa, els gitanos no són no sé què per naturalesa, no? Sinó que tot respon a un context social que fa que aquestes persones es situen en una desigualtat en l'estructura social. No? Fins i tot podem dir, vale, les persones sordes potser per naturalesa, no? Han nascut sordes, però el que no és per naturalesa és que vivim en una societat oyente-centrada, no sé com es diria, no? Però llavors la desigualtat ve perquè la societat no està tenint en compte la seva diversitat i no perquè si és natural o no la seva sordesa. No? Llavors, per mi també important com la interseccionalitat ens pot ajudar a generar processos de canvis personals, individuals i col·lectius. Si ho mirem des d'aquí, de no naturalitzar les desigualtats, o jo crec que el que està passant més actualment, ja no tant parlem de per naturalesa, sinó que estem culturitzant
les desigualtats. Llavors, hem canviat una miqueta de paradigma, ja no parlem de cultura, parlem, perdó, no parlem de natura, parlem de cultura, però en el fons la dinàmica, la lògica és una miqueta la mateixa. Vale? Com ho podem fer, per exemple, si volem treballar la identitat des d'altres paràmetres? Pues, a veure, aquí. Pues podem fer exercicis per parlar no d'identitat, sinó de trets identitaris. Llavors, tu tens molts trets identitaris a la teva vida, no només un, i per exemple, si estem dinamitzant grups, parlar de trets identitaris també ens pot permetre identificar quines coses tenim en comú, per exemple, i poder treballar des d'aquestes coses que tenim en comú, o al revés, identificar quines coses tenim de diferents i aprendre de les altres persones. Tu tens un coneixement, jo tinc un altre, doncs podem intercanviar i aprendre. Per mi és com important això de pensar, intentar buscar maneres de pensar pues com les metàfores que ens puguin ajudar a pensar diferent. Llavors podem pensar la identitat, per exemple, com un poliedri, no? Una forma geomètrica, que a més aquesta forma geomètrica anirà canviant. Si jo d'aquí 20 anys torno aquí i me pregunteu quina és la vostra identitat, segurament el polièdric haurà canviat. Ja, per exemple, ella em deia el ser mare. Per mi el ser mare va ser un tret de la meva identitat que en un moment donat va ser important. Vale, pues en aquest moment el polièdric mare estaria com, no? Mentre que altres estarien més baixets, no? Perquè ella deia, és que va en funció de situacions, clar, no? Pues aquest polièdric identitari situacional aniria canviant en funció de les coses que anem vivint. Jo, per exemple, quan treballem temes d'identitat amb grups de joves o de dones o de gent gran, de que siguin, persones, intentem treballar sempre com en tres nivells. Un, dels tres identitaris que més o menys podem escollir. Pues què m'agrada fer, el futbol, no? Deien per aquí darrere. Què m'agrada fer i de les coses que jo puc escollir de la meva identitat. Després, d'aquests organitzadors socials que ens situen més en unes posicions, que no vol dir no, de desigualtat o privilegi, però que també de resistència o empoderament. També podem, no? També pot servir. I llavors analitzem pues, què és això del gènere, la classe social, l'edat, en funció de les coses que siguin importants pel grup. Jo crec que aquesta és una mirada també diferent, no de les que a mi em sembla que són les importants, sinó en funció del grup amb el que treballo, quines són les importants per al grup amb el que treballo. I després sempre una tercera part de com treballem la identitat col·lectiva. I com treballem la identitat col·lectiva des d'una mirada interseccional seria veure quines identificacions podem trobar, quins interessos comuns, què ens interessa fer junts i juntes en aquest espai, sense, per això la pregunta anterior, sense que sigui necessàriament que jo perdi la meva identitat per treballar amb tu, o tu perdes la teva per treballar amb mi, sinó cadascú amb la seva identitat, però que podem fer plegats, no que podem fer conjuntament. Sí? Us ressona? O sea, us connecta? Aquí quanta gent treballa en intervenció en l'àmbit social? Podeu aixecar la mà? Ah, vale, són moltes. Vale, gràcies. Vale. Llavors, us serveix d'algo això que estem dient o no? Sí? Vale. Gràcies. Vale. A veure. Podem parlar d'exemples concrets? Per exemple, va, anem a parlar d'aquest. Tot això de la interseccionalitat està molt lligat al context des del que estem treballant. Llavors aquest projecte, en realitat, us he portat com una experiència puntual d'un projecte que no era puntual. Això està fet a Badalona, al barri de Sant Roc, en un projecte on jo participava, que era el Servei de Dinamització i Intervenció Comunitària. Llavors el projecte era de llarga durada, però us porto aquí com un exemple d'una acció concreta. També perquè veiem que quan pensem en canviar les estructures sembla algo com molt farragós, no? Molt de com vamos a canviar l'estructura institucional? Pues no, mica en mica, i buscant esquerdes i aprofitant totes les oportunitats que la nostra feina o el nostre dia a dia ens ofereix. Llavors aquí l'oportunitat era com celebrem el 8 de març al barri. Llavors la pregunta, des d'una mirada interseccional, seria vale, si això va de 8 de març, pues va de dones i va de treball, no? Llavors qui són les dones, en aquest cas, del barri de Sant Roc i quines són les experiències de treball de les dones del barri de Sant Roc. Llavors, des d'aquesta mirada interseccional, què fem? Pues anem a veure, no? Com podem convidar
a les dones del barri. I com no se'ns escapa ningú de convidar. Després la gent té la llibertat de venir a participar o no, perquè això de lo comunitari no és una obligació. No? Però com a des de la nostra postura de dinamitzadors o dinamitzadores, el que sí que és obligatori és que intentem convidar amb una invitació àmplia, intentant no deixar-nos fora a ningú, la mesura, o sea, és com un impossible, però aquesta hauria de ser la nostra meta. No? Llavors aquí van participar dones de diferents entitats socials, també dones vinculades a projectes com serveis socials, l'Escola de Persones Adultes, el CAP, persones veïnes que no estaven associades o que no participaven de cap espai, no? I el taller del matí era, vale, com arribes a aquestes persones no associades? Pues en aquest cas era un barri petit, jo ja portava temps treballant i llavors en el bar, a l'hora del cafè, passa tot el món en el mercat. No? Llavors, en aquesta mirada atenta, a totes les persones que jo conec i que no estan en cap espai, les convido a participar d'aquesta celebració del 8 de març. Una part important, i jo crec que això està molt en relació a una mirada també interseccional i com modifiquem les estructures de desigualtat i de poder, és com nosaltres, com a dinamitzadores, també participem de les activitats. Per exemple, jo a les cites ràpides també he estat aquí participant, compartint. Per què? Perquè jo crec que de vegades exigim molt a les persones amb les que treballem, no? Vine a participar. I ho diem perquè és bo per tu, que vindràs a participar i serà bo per tu, però en realitat és més bo pel projecte que per tu, perquè no t'he preguntat si a tu t'interessa el que t'estic proposant o no. No? Llavors, si demanem a la gent que expliqui la seva trajectòria vital, i això vol dir pues, coses que m'han ido molt bé en la vida i coses que no m'han ido tan bé, no? Jo veig just que jo també les expliqui, perquè, no? I que posi també les meves emocions aquí, a la carn en l'abraçador, no? com totes. Llavors, en aquest projecte participaven tant les usuàries, no? Com les dinamitzadores, diferents tècniques de diferents serveis. Estàvem totes en la mateixa posició participant del projecte i explicant les nostres experiències molt precaritzades en general, perquè l'àmbit social és un àmbit molt precaritzat, de les nostres relacions amb el treball. Amb tota aquesta, això era un procés, o sigui, el 8 de març és un dia, però es pot treballar el 8 de març de moltes maneres. Llavors la idea va ser com fer un mini procés on totes les dones que van voler al final van venir i van participar de tres sessions diferents on vam treballar doncs, temes més des del parlar, compartir cadascuna la seva trajectòria, però també temes més corporals. I per exemple, com portem els nostres moviments de treball o els nostres dolors de segons el treball que fem, no? Com el portem al cos i com a partir d'aquí podem fer una coreografia amb el moviment de treball de la tècnica, per exemple, o amb el moviment de treball de la dona que ha estat costurera o de la dona que ha estat mecànica. No? I amb tot això vam fer una coreografia, un petit vídeo, i es va presentar en un acte d'una altra entitat del barri, que són Dones i Barri en Xarxa, que cada any celebren el 8 de març, i tot això, no, la part comunitària, es va presentar en l'acte de les Dones i Barri en Xarxa. Bueno, jo per mi aquest és un projecte que incorpora la mirada interseccional. Abans teníem el debat de si sí o no a l'hora del dinar, o si el fet de que no fos que fos més comunitari i no fos la identificació d'una desigualtat específica, si era totalment interseccional o no. No sé si era més o menys aquesta la pregunta. Jo crec que no ens hem d'atabalar en si som 100% interseccionals, perquè això no sé si es pot fer, però el que sí que hem de tenir aquesta preocupació de com intentem incorporar la mirada en les nostres accions, ja siguin de com abordem una desigualtat superforta, com per exemple podria ser la feina, no? En un servei d'ocupació, com abordem l'ocupació i les possibilitats o no d'empleabilitat de les persones amb les que treballem, o com celebrem una festa en el barri. Tot té possibilitats d'interseccionalitzar-se, perquè tots i totes som interseccionals. Jo, tu, ella, no? L'espai, tot. No? Voleu fer alguna pregunta o algun comentari? Aquest espai no és molt interseccional, no? Costa molt que en un espai tan gran ens atrevim a parlar, i és normal, no passa res,
però bueno, persones tan, també els paperets, eh? Perquè si algú té com una curiositat i no s'atreveix a aixecar la mà, pues pot escriure-la, vale? I la passem i la llegim. Vale? Si no, jo tiro, perquè encara tenim una estoneta. Vale? A veure, quin altre projecte podria ser? Vale. Per mi, molt important, les maneres de fer. Si pensament i acció estan connectats, no? Molt important analitzar com en tres nivells. Quins són els nostres imaginaris, no? Com pensem, i com, aquest, com pensem varia o no, modifica o no, com fem. Llavors, si volem pensar de manera diferent, hem de fer les coses de manera diferent. Perquè si no, al final, si fem les coses tal i com sempre les fem, per la inèrcia, per la història, perquè sempre s'han fet així, acabem tenint les mateixes respostes que en realitat no funcionen. No? Moltes vegades no funcionen, perquè les problemàtiques actuals ja no estan basades en una única dimensió, no? La vida és molt més complexa, les experiències de la gent són molt més complexes, llavors, però si continuem fent les coses igual, pues és que no tenim respostes, no? Perquè no estem generant les preguntes adequades ni les maneres de fer adequades. Llavors, per mi, superimportant com treballem. I on busco jo les fonts d'inspiració? Pues en l'art. Jo no sóc artista, jo vinc de la sociologia, però crec que el món de l'art genera moltíssimes possibilitats. Per què? Perquè l'art ja és una manera de pensar des de lo creatiu, no? Des de quines coses poden en relació i com les podem expressar, modificar, canviar, compartir, representar. Llavors tot això és molt educatiu, no? Els nostres projectes comunitaris o d'intervenció social o del que feu, en realitat són projectes que encara que no siguin educatius, són educatius. Llavors, tota aquesta història per mi també forma part d'un procés pedagògic en el que jo aprenc, les persones amb les que treballo aprenen, el barri on treballem aprenem, i important com fem que aquesta experiència d'aprenentatge sigui no només compartida, sinó sigui útil per les persones que estan participant i sigui una construcció col·lectiva, que no sigui jo la que viene aquí con todo su saber a fer un taller de gènere, a fer un taller de... a una dinamització d'espai públic, el que sigui, tothom té una experiència, tothom té un saber. Llavors, important com fem, quines materials, quines metodologies posem al servei del taller perquè aquest coneixement sigui de construcció col·lectiva. No? Jo puc venir aquí, vale, jo sóc la que ve a fer el taller, tinc un coneixement, però no, el poso en relació des d'una postura que no és aquesta, sinó que és més aquesta, i proposo una sèrie de dinàmiques perquè entre tots i totes anem avançant en la construcció d'aquest coneixement. Llavors, per mi, l'art és com una font d'inspiració on no cal ser bailarina per fer coses amb el cos i fer moviment, on no cal ser, jo què sé, fotògrafa per treballar amb la fotografia, on no cal ser, no sé, no cal ser artista per treballar amb l'art. No? L'art és una cosa que és una forma de pensar o una forma de fer i no una cosa que es fa. Jo crec que si mirem, si busquem inspiració en la dansa, en el teatre, en la literatura, jo què sé, que ens pot servir per com construïm les relacions i el coneixement de manera diferent en les nostres activitats. Per mi també molt important, hi ha coses com bàsiques de vale, el llenguatge que utilitzem, si mirem des d'una mirada interseccional, quin llenguatge utilitzem és superimportant. No només pel que fa al sexe, al gènere, que igual està més treballat, però també temes de no, racisme. No? En la nostra llengua també hi ha moltes expressions racistes. Hem de tenir cura del quin llenguatge utilitzem. Molt important, per exemple, jo en un taller, en una sessió, intento utilitzar diferents metodologies. Algunes que són més de parlar, algunes que són més d'expressar-se no, individualment, algunes que són més corporals, perquè tothom en algun moment s'enganxi a la proposta. No? Llavors, per exemple, si jo vinc i faig tot un taller de moviment i a la gent no li agrada ballar, apaga i vamonos. No? Però si faig una estoneta de moviment, una estoneta de... jo què sé, fer fotos, una estoneta de parlar, una estoneta de fer un collage. O sigui, en un mateix taller utilitzar diferents formats perquè
en algun moment tothom s'enganxi i tothom es senti còmode participant. Crec que és important. I fer-ho des del plaer. O sigui, jo crec que treballar des de la diversió, des de les coses positives, des de l'estar a gust, des de generar bon rotllo, ajuda molt pues, a que no, el taller vagi endavant, però també a que la gent aprengui i l'experiència que està vivint, ja sigui una experiència comunitària o una experiència pedagògica o el que sigui, ho està vivint en primera persona, està aprenent en primera persona, està compartint en primera persona, està aportant, no? I llavors és significatiu i important que estigui en aquest espai. Per exemple, l'altre dia parlava amb una tècnica d'un ajuntament que em deia que havia fet una que havien proposat en el poble un taller d'autoestima. I que llavors no estava anant ningú o que les úniques dones que s'havien apuntat eren unes dones com de classe mitjana del poble, evidentment blanques, no, catalanes. Clar, jo li deia, "Vale, anem a veure per què no s'ha apuntat ningú a aquest taller d'autoestima." Podríem fer anàlisis en molts nivells, eh? Des de com s'ha fet la convocatòria, qui ha decidit que aquest taller d'autoestima era necessari, on es fa aquest taller d'autoestima, en quin horari, en quin espai. Tot això podríem analitzar-ho. Però jo aniria també un pas més enllà i diria, vale, quan volem fer un taller d'autoestima, en realitat què volem? No? Que la gent es conegui, s'estimi, molt bé. Vale. Però podem fer-lo de moltes maneres. I no és el mateix dir, farem un taller d'autoestima, tu que estàs fatal, vente al taller, que te va venir molt bé, no que fer un taller, jo què sé, ens posem a parlar i que hi ha un grup de dones que li agrada fer zumba, per exemple. Oye, pues la zumba pot ser una manera de treballar l'autoestima i ho fem des del riure, des del ball, des del compartir i estem treballant el mateix objectiu, que és que la gent es conegui i s'estimi. Però d'una altra manera molt més amable, la zumba o el que sigui, és un taller de cuina, un taller d'escriptura, passejades pel barri, el que sigui. Podem trobar altres maneres més divertides, més des d'estar a gust, des del plaer, des d'estimar-nos, però un altre punt que no sigui des de la tu que estàs fatal, vente a mi taller d'autoestima, no? I jo crec que és com important fer-ho des de lo positiu i des de això. També com abans parlàvem, no, les cites ràpides, nos estàs cortant el rotllo, muy mal por mi parte, cortaves el rotllo. No, quan treballem de manera interseccional i sobretot de manera comunitària o amb persones, és superimportant respectar els tempos. O sea, i respectar el tempo amb una mirada també molt... Jo crec que aquí la qüestió és sempre estar molt atenta i tenir moltes capacitats d'observació, perquè tu pots respectar el tempo del grup i veure que el grup, jo què sé, té una velocitat X o persones que tenen una velocitat i altes, però que anem tirant a una velocitat així, no? Però, i respectar-lo, sense forçar, però a la vegada hem d'estar molt atentes perquè en un moment donat tu veus una oportunitat i dius, ara empujo, no? Ara acompanyo el grup a otro lugar i a veure què passa. O sigui, llavors hem de respectar els tempos, però crec que a la vegada sentir, no, des de la intuïció, quan podem fer que les coses passin i es moguin en un altre nivell, no? Un altre espai. I també crec important fer-ho des de la flexibilitat, però amb rigor. O sigui, perquè de vegades, quan fem projectes comunitaris, la persona que dinamitza, no? Fem una reunió, una assemblea o el que sigui, una taula, i jo dinamitzo. I dic, què heu pensat? No? Què heu pensat? Perdona, o sigui, aquí no es que pensar lo comunitario no es que no haya una estructura, que no, yo no tengo una responsabilidad de compensar la sesión. Yo tengo unos objetivos, pero los meus objetivos me los convertiré en una estructura de sesión pensando unas dinámicas, unas metodologías, un no sé qué, y vendré a un oferiment, pero a la vegada amb la flexibilidad de que si el grupo no está en esas o quiere hacer otra cosa, pues endavant, no? Fem una altra cosa. Però crec que com a dinamitzadors i dinamitzadores tenim com la responsabilitat de tenir una estructura, algo que oferir, no? Amb rigor també. O sea, ser flexibles no vol dir no tenir aquest rigor. I l'espai físic, com molt important en les maneres de fer. Aquest espai era difícil de modificar, però jo dic, no, des d'aquesta, pensem l'espai com una cosa que també fa pedagogia, que facilita una sèrie de relacions i altres no, pues com, malgrat aquest espai tingui cadires que no es poden moure, com m'ho monto per intentar que la gent es relacioni d'una altra manera? Pues com unes cites ràpides i ja està, no passa nada. No? Com els nostres espais, l'espai físic,
també afavoreix o no una sèrie de relacions i com el podem modificar des d'aquesta mirada més interseccional, no? Que com afavorim que tothom tingui visibilitat, com afavorim que tothom escolti bé, com afavorim que les persones que igual són més tímides estiguin en les files primeres perquè tinguin més fàcil la comunicació, com afavorim que les persones que no parlen tant l'idioma tinguin un espai de confiança per parlar, no? Tot això, l'espai, com oferim un espai de representació, d'autorepresentació, no? Un sentiment de pertinença a l'espai on treballem, si és que treballem en un espai en concret, o l'espai públic, com fem que l'espai públic sigui un espai interseccional i significatiu per moltes persones. Vale. Com esteu? Sí? Vale, ens quedarien 10 minutets abans d'entrar en les preguntes, que ara sí que us tocarà parlar a vosaltres. Eh? Vale. Vale, per exemple, dins d'aquestes formes de fer, per mi una part superimportant és com celebrem el que fem. Sobretot des de lo comunitari, però jo crec que en general, en tots els projectes, segur que hi ha moments en què hem acabat una fase, hem arribat a un punt significatiu pel procés, pel projecte, doncs com ho celebrem? Jo crec que aquests espais de visibilització del que hem fet, de retornar el que hem fet i el que hem fet conjuntament, són superimportants. Tant com per les persones que han participat en el procés, com també per les altres persones que no han participat però amb les que podem compartir aquesta celebració. Per exemple, aquest projecte és un projecte comunitari que s'està fent a Barcelona, em sembla que a altres ciutats europees, però jo diria que a Barcelona, en Espanya, no sé si a algun lloc més, a l'Estat, es diu projecte Bevincom. Llavors, aquest projecte, que és un projecte comunitari, està ubicat a serveis socials. Serveis socials té una estructura normalment bastant rígida de funcionar i que s'apropa a les persones des del necessito, no? Des de la carència. Llavors, aquest projecte irrumpe en l'escena de serveis socials d'una altra manera i diu, anem a fer, és una investigació, eh? I llavors hi ha diferents postures que passen en aquesta investigació, però en aquesta en concreta és pensar què passa quan a la gent que va a serveis socials a demanar un ajut, en comptes de donar-li l'ajut i ja està, o de donar-li l'ajut i fer un pla de treball més típico, què passa si a canvi d'aquesta prestació se'ls ofereix, no l'obligació, sinó se'ls ofereix la possibilitat de participar d'un projecte comunitari. Llavors, durant un temps, la gent que està rebent aquest ajut participa d'un espai amb altres persones al barri. Llavors, per mi té com una mirada bastant interseccional dins de tot l'entramat, perquè no hi ha un programa, no hi ha un objectiu superdefinit més enllà de que sigui un espai comunitari de les persones que han rebut aquest ajut. I llavors es deixa un temps, 3 mesos en aquest cas, perquè les persones que participen, que han volgut participar del projecte, tinguin un espai per conèixer-se, per conèixer una miqueta més el barri i per decidir conjuntament què els hi ve de gust fer. Bastant obert, molt flexible, amb un guió, que sí que és, vale, tenim 3 mesos, per decidir què volem fer. Llavors, en aquest projecte, per exemple, al final la gent del barri el que va decidir era, no, Ciutat Meridiana, també els barris a les mitjans de comunicació surten d'una vegada de maneres molt estigmatitzades, o de, no, des de la marginalitat o les coses xungues del barri, i llavors aquestes persones van decidir fer un projecte per compartir la imatge del barri que ells tenien i elles, que en aquest cas pues era molt, estaven molt contents i contentes de viure a Ciutat Meridiana. Llavors van fer tot un procés des del que van definir Ciutat Meridiana des de 5 conceptes, que eren activa, no? Com persones que són actives, connectada, perquè valoraven molt el tenir el tren, el metro, l'autobús, no? Sí? Panoràmica, perquè com està damunt d'una colina, no? Llavors tenien com visions molt panoràmiques, diversa, perquè sabien reconèixer que en el seu barri hi havia moltes diversitats, no només la cultural, que és com bastant òbvia, que hi havia diversitat funcional, que hi havia diferents edats, no? Que hi havia diferències, però que s'entenien en clau positiva com a diversitats, i a veure, connectada, diversa, activa, panoràmica, i me falta una que no me'n recordo. Bueno, no me'n recordo. Compartida. I llavors,
Aquestes cinc paraules, que era com per ells i elles era el seu barri, les vam convertir en unes postals, vam sortir al barri a fer fotos que representessin aquests conceptes, amb unes frases, i també vam fer com una mena de coreografia amb moviments super quotidians de com pot ser pues, panoràmica, no? Per exemple, no sé si activa, crec que era així, bueno, com moviments que de manera molt simple poden explicar el barri d'una altra manera, ja no des d'un llenguatge, d'un idioma, ni d'una foto, sinó des del moviment. Llavors vam fer com tot un recorregut per Ciutat Meridiana, fent aquests moviments, pel mercat, pel carrer, per la nena, i pues, aprofitant aquests moviments per parlar amb la gent, amb l'altra gent del barri, de, ai, què estàs fent? Pues mira, una coreografia, per què? Per esto, para ver el barri, no sé què. No, era una tornar a conversar amb el barri de com podem veure el barri, no? I tot aquest procés es va celebrar, va finalitzar amb un berenar, amb un espai que van escollir ells i elles del barri, que és aquesta font, on van portar l'ordinador per veure el vídeo, van portar les postals, els pòsters, van berenar i es celebra tot el procés que hem fet i es convida a les famílies o altres amics i amigues a que vinguin a celebrar-ho amb nosaltres. Jo crec que aquest punt és superimportant, de com celebrem el que hem fet i també com ho comuniquem. La comunicació és un gran temazo des d'aquesta perspectiva interseccional. No només per fer accessible els nostres serveis, no qui arriba al nostre servei, sinó també qui, com ens comuniquem i com la comunicació pot servir-nos per construir col·lectivament. Llavors, com comuniquem a molts diferents nivells, no? Per idioma, formats, canals, el que sigui. I també, per mi, important a l'hora de comunicar, no només comunicar el que hem fet entre nosaltres o amb el barri, sinó també amb un pas més com de comunitat més global, on posem al servei d'aquesta intel·ligència col·lectiva, no? Les nostres experiències, perquè altres les puguin llegir, replicar, adaptar, qüestionar, compartir, i a la vegada a mi em serveix. Jo quan vull fer coses, investigo, i llavors veig com les han fet altres persones, llegeixo el que fan, i a mi també em serveix, no? I m'ajuda a créixer i a modificar la meva pràctica. No? Llavors jo crec que aquesta part de la comunicació també és com molt important en els projectes i molt important si volem treballar d'una altra manera, que aquesta altra manera, si volem treballar de manera interseccional, pues com compartim les nostres experiències perquè altres persones, si volen, puguin treballar també de manera interseccional o ens expliquin, nosaltres també aprendre de com ho fan les altres persones. Sí? Hola, aquesta part no havia vingut encara. Ai, pobre, bueno, de la càmera. Vale. Són les 7:30. Vale, llavors, si voleu, ara és el moment en què la parla, no, es socialitza i compartim tots i totes pues, comentaris, experiències, dubtes, preguntes, coses que vulgueu, no, compartir. Llavors, com que de vegades això és difícil, a part del paper en blanc que us han donat a l'entrada, hem anat deixant també altres targetetes per ajudar-vos a pensar, no, en el tema com de fer propostes i que després la gent, si vol, les trenqui, però com que de vegades això de parlar és difícil, us hem deixat unes targetetes que diu vull preguntar, em suggereix, em connecta, em serveix, em sorprèn, no? Llavors, si les voleu utilitzar, si us serveixen com a inspiració, les podeu utilitzar i si no, doncs pues no. ¿Vale? Però seria el moment com de compartir i que l'habla se desplace. Ara, jo, Desiré, t'agrairia molt l'explicació, per una banda per la flexibilitat en la ponència i a més per la rigorositat amb el temps, que això és interessant. Crec que és molt important. En qualsevol cas, si ara teniu preguntes o aclariments o comentaris a fer, si aixequeu la mà, hi ha un micròfon amb línia oberta que pues aquí estarem. La primera sempre és difícil, eh? En qualsevol cas, de mentres... Sí, ja hi ha una? Al fons, sí. Allà al fons, perfecte. Hola, què tal? Bueno, felicitats per la ponència.
La veritat és que ha agradat bastant. Simplement, bueno, és explicar una... per trencar una miqueta el gel. Simplement una experiència. Jo, bueno, soc estudiant d'infermeria i, bueno, m'estic encaminant cap a la infermeria comunitària. I m'ha agradat bastant això que has dit de marcar el ritme de la, bueno, de la comunitat, no? I jo tenia uns profes que em deien que no només pensem, bueno, sí que està molt bé pensar en comunitat, però quan també trobem amb una persona cara a cara, també respectar el ritme de, d'aquesta persona, no? Exacte. Perquè deixar aquesta banda també, deixar aquesta banda tan biomèdica, que sempre, bueno, que al llarg de la història s'ha anat marcant, per tenir una mirada més social, més humanitària. Mm-hmm. Simplement era, bueno, una petita reflexió, no? I m'ha agradat bastant i, bueno, s'ha vist, de fet, quan has demanat si treballem en àmbit social, bueno, no, jo treballo més cap a l'àmbit de la salut, però al final tot està connectat i és interseccional, no? Que també. Mm. Simplement era això, per trencar una miqueta. Gràcies. El tema de preguntes. Jo, mentre ningú acaba de, o algú acaba de pensar una reflexió o una pregunta, sí que m'agradaria comentar i que ens poguessis explicar una mica més en el procés de participació, com buscar maneres, no? Parlaves de creativitat i penso que és interessant aquest concepte, per buscar maneres de poder fer, no? Que participi aquella gent que normalment no està en els cercles de participació, no? Sí, a veure, clar, no hi ha una fórmula màgica. I evidentment en cada context hauríem de mirar què passa en cada barri, en cada plaça, en cada, segons l'espai que vulguem dinamitzar o que estem treballant, per saber com hem de fer-ho. Però crec que per sol, la cosa important és com la mirada. O sigui, com tenim una mirada molt entrenada, o intentem tenir-la, perquè això és com, no? És un entrenament, anem aprenent, i es va aprenent a mesura que anem fent. Per mirar amb qui estem treballant, amb qui no, i com podem anar a buscar per convidar a la gent que no està arribant al nostre servei o al nostre projecte perquè participi. I aquí podem ser tan creatius com vulguem, no sé, des de, jo què sé, utilitzar els canals habituals a passejar-nos. L'altre dia amb un artista que fa un projecte al Prat, deia que jo tinc ganes de convidar a la gent a la cloenda del meu projecte artístic, posar-me... un cartell, sabeu els cartells de vendor o de, no? Els carteles estos gigantes así rollo estadounidense, pues ella pensava, ella deia, jo vull convidar a la gent passejant-me pel Prat amb un cartell gegant i que la gent em miri, jo parlar i explicar-los que faré aquest projecte i que vull, bueno, que els convido a venir. Llavors podem pensar des de coses tan boges com passejar-nos pel carrer amb uns cartells gegants así, o altres, no? En funció del que el que necessitem, però crec que la paraula creativ, bueno, que la creativitat, o ara es parla molt d'innovació, o sigui que no, innovació pedagògica, i molt bé, però és el mateix que interseccionalitat. Hem de saber què volem dir quan diem innovació pedagògica i per què l'estem utilitzant i quins efectes generarà quan la utilitzem. Llavors, per mi és molt important treballar des de coses que ens allunyen del tema en concret, en realitat. Per exemple, la illa. No? Les illes, què signifiquen? Pues, per cadascú de nosaltres signifiquen una cosa, i llavors les portem aquí, parlem de les nostres illes, avui no estem dialogant molt, però podríem fer-lo, no? O, per exemple, a mi m'agrada molt treballar amb objectes, no? Portem objectes a la classe per parlar de cultura, i objectes que no siguin algo molt identificatiu, o sigui, no portaré una fallera si soc valenciana, no? Per parlar de la cultura. Puc portar un pegamento, un embudo, no sé, no? Coses com molt, en principi, estranyes per forçar-nos a pensar la cultura des d'aquest un pegamento. I com pensem la cultura com un pegamento, no? Llavors, jo crec que és això, podem buscar com detonants o dispositius que ens ajudin a sorprendre, a crear estranyesa i a partir d'aquesta estranyesa amable com treballem o com posem per aquí. De fet, hola, jo anava a preguntar més o menys una mica el mateix, no? L'única la resposta en el meu cas
quan depèn de l'escala, no, que sigui, bueno, perquè no sé si hi ha més gent d'entitats socials aquí, no, i més quan ets una federació, el tema de la participació és com sempre un drama, no, dintre del món associatiu, de quina manera la pots promoure i tal. I de fet el que anava a qüestionar una miqueta és això, no, doncs quines maneres, no, o quines experiències havies tingut, perquè una cosa, no, és fer participar dintre d'un entorn, dintre de, ja tens un grup de treball muntat i ja, no, intentes buscar dinàmiques que facilitin la participació, però quan és una participació a gran escala, no, en el meu cas diu, bueno, anem a fer tema d'accessibilitat de Renfe, no? Tu, bueno, sempre te trobes, no, que participen sempre les mateixes persones, hem intentat, de fet hem fet un gran salt, no, fent convocatòries obertes a les xarxes i tal, no? Però sempre ens costa una mica allò de dir de quina manera pots enllaçar quan estàs treballant temes a gran escala, per, precisament per promoure aquesta participació i que la mirada, per molt que, molta intenció que tu tinguis de que sigui interseccional, sempre tens la mateixa gent amb el mateix perfil. Clar, aquesta és una pregunta molt important en realitat, perquè normalment el que acaba passant és que la gent que sempre participa llavors té molta influència i està molt sobrerepresentada en els processos de participació o en les polítiques o en la nostra classe o en la federació en la que treballem, i la gent que mai participa o poques vegades participa en l'estructura que estem proposant, que no vol dir que no participin en altres estructures, en la nostra que estem proposant, llavors no està representada. Aquest és un gran temazo. Jo, en l'escala de la federació, no sabria què dir-te, però, per exemple, a escala més de barri, crec que és molt important pensar la participació de manera diferent. I és, vale, jo estic proposant una estructura participativa, però és la meva. La meva, que en aquest cas, normalment, treballo des de l'administració, per exemple, no? Llavors, on està la gent participant? Perquè espais de participació és que pot haver-hi una perruqueria de persones dominicanes, per exemple, és un espai de participació, estan, no? Allà es, se cuece todo en una perruqueria. Qui diu la perruqueria diu el bar, diu el culto, diu la mezquita, diu, no sé, a cada barri hauríem de mirar quins espais hi ha i on està la gent. I llavors jo crec que des d'aquesta mirada seria, vale, la meva estructura només arriba sempre a la mateixa gent, doncs vaig a buscar, a convidar a que participin altres persones des dels seus espais. I vaig a moure'm, no? Sortir de l'oficina, al matí deien trepitjar barri, doncs anem a veure on està la gent participant, perquè la gent participa. Igual no participen a la nostra estructura, però la gent fa coses, es mou, fa accions col·lectives, no? Llavors, i important també, suposo, que qui decideix el tema de participació, no? Si estàs parlant de la Renfe i l'accessibilitat, qui ha decidit que aquest seria el tema i no altre, no? Per exemple, no? Bona vesprada, moltes gràcies per el teu taller, Desiré. Soc la Mireia i volia compartir que m'he trobat molt identificada en la metàfora de l'illa Pons i l'illa de Sitx. Actualment estic treballant a una institució educativa i volia destacar un poc la violència que es genera a la institució per part del professorat quan no es vol integrar aquesta mirada i quan no es reconeixen les escalades de poder i les relacions d'opressió i privilegi del professorat cap a l'alumnat en aquest tema. La meva pregunta és la següent. Ens trobem en una proposta no consultada per part de l'equip directiu on es proposa que triem la imatge del mes, el 25N, en relació al dia de contra la violència contra les dones, triem una imatge. La proposta és que triem una imatge d'una dona, que es mostre com a dona, que siga llegida com a dona, i totes les propostes d'identitats dissidents que no estan en sintonia amb aquesta proposta estan sent rebutjades en aquest moment. La meva pregunta seria com poder aliar-me a les resistències i poder generar moviments de consciència i que inciten a inspirar-se en altres coses, perquè, per no generar resistències, no? Perquè entenc que aquest tema també és un tema que s'ha d'anar a poc a poc i m'agradaria un poc des de la teva visió veure com jo a nivell particular, jo ho faig a nivell local, al meu departament, però com poder extendre aquesta mirada des de la complicitat i l'aliança. Gràcies. Clar, jo crec que la clau te l'has donat tu mateixa, eh? La complicitat i l'aliança. O sigui, crec que
quan tu tens una postura molt forta i a més creus que és la bona, no? En aquest cas la comparteixo, crec que és la bona, però clar, és la nostra mirada en aquest, sobre aquest tema, i tens una estructura que és rígida cap a que no t'accepta aquesta mirada, crec que una estratègia que no te funcionarà mai és la confrontació. No? Llavors, si tu vas com... És que no, les dones, la imatge, el cos, no sé què... D'una manera molt apassionadament confrontada, i és difícil contenir-te quan tu creus que vas amb tota, no? La teva política i la teva argumentació que és la revolucionària i l'adequada, crec que hem de tenir una mano izquierda, o sea, brutal, no confrontar directament i menys a l'equip directiu, perquè si no, no la llevas buena, i al revés, intentar fer-lo des de buscar les complicitats. I potser la imatge final acaba sent la imatge d'una dona... Abans deien cisgènere, que també és una... Quan hem dit, ah, estem parlant de heteronormativitat, que és una paraulota, no? Una paraula ja... I algú ha dit cisgènere. Llavors, no sé si tothom cisgènere... Una persona, una dona cis, és una persona que ha nascut amb una vagina, l'han socialitzat en femení i ella s'identifica amb aquesta socialització femenina i s'identifica com a dona, no? Llavors, en aquesta imatge de del dia 25N, si al final en el teu institut o en la teva escola acaba sent una dona cis la que pateix la violència de gènere, crec que donant-se contra un muro no té cap sentit i que ens desgastem molt en les nostres lluites quotidianes i d'activistes, i que llavors l'estratègia podria ser més, no? Quines són, o sigui, quin és el procés pedagògic que està generant aquestes discussions? Aquí ja tens una feina, ja estàs fent coses. Llavors, mentre estan discutint aquesta imatge sí i aquesta no, potser acaba sortint la imatge que no ens agrada, però en el procés del diàleg, si ho fem amb tranquil·litat, sense confrontar molt directament, crec que ja podràs generar un espai de reflexió, un espai de pedagogia per intercanviar postures, i que potser en el camí vas guanyant, doncs no només en el teu departament, no? Vas guanyant aliances en altres departaments. Aquí tinc una amiga que treballa a un institut i que és, bueno, no molt feminista, llavors a l'institut estan fent una comissió de diversitat i com, no, una feina superforta que surt d'un departament. I ella sempre em diu, i com podem fer això extensiu a la resta de la gent de l'institut? On, per exemple, hi ha una dona... No, cadascú té les seves dèries. I llavors hi ha la que té la dèria del reciclatge. No? I llavors jo li deia, pues, nena, l'ecofeminismo... No? O sigui, s'ha de buscar quines són també els interessos de l'altra gent i com des de l'interès de l'altra gent i el teu interès podem trobar interessos comuns. Llavors jo entenc que igual per un institut que no està treballat el tema de gènere des d'una posició no binària, no? El tema de que no sigui una dona cis és com ciència ficció, no? Que m'estàs parlant, però crec que pot ser molt interessant el procés, fins i tot si al final la imatge no és, o sigui, és la d'una dona cis. I que llavors aquí la teva mirada o la teva hauria de ser molt com me voy navegando, no? En aquestes aguas, i com vaig identificant qui pot ser un aliat en el camí, no? I com en el diàleg aquí puc fer que estigui en el meu vaixell o la meva illa, o que almenys entengui el perquè és important aquesta illa i no per aquesta campanya, però potser per l'any que ve o per altres oportunitats. No sé si t'he contestat, però... que enganxa una mica amb el fil de lo que ha dit ella, però des de l'àmbit social. Has dit que en un dels tallers que jo he fet, no, vosaltres participàveu com a tècniques, participàveu també al mateix nivell que usuaris d'això, i a mi m'ha fet pensar molt, que és una cosa que en el nostre àmbit, per desgràcia, crec que passa molt poquet. Llavors era com una reflexió que també enganxa una mica des de lo que deia del professorat. Jo la sensació que tinc és que la gent que treballem en l'àmbit social moltes vegades treballem des d'aquesta perspectiva d'estructura de poder total i absoluta. I llavors, tot i que sembla, entre moltes cometes, que tinguem una mirada més interseccionalitat o que ens omplim la boca de que fem moltes d'aquestes coses, acabem treballant des d'una estructura de poder total i absoluta. Llavors era com a reflexió per veure si també podies desenvolupar una miqueta més, perquè a mi és una de les coses que moltes vegades em genera molta angoixa.
Sí, jo d'aquestes tinc mil bufetades que m'he donat a mi mateixa, eh? De creure'm que soc superradical i no? Feminista estupenda i decolonial i no sé què, i arribar i descobrir-me amb una colonialitat increïble. Llavors, per exemple, treballant amb... Recordo com a moments... Jo crec que són importants identificar els moments on has après. I, per exemple, un moment on jo he après sobre... Doncs, quan vaig arribar a treballar al barri de Sant Roc, clar, jo venia amb les meves lectures de colonials i no, de les mujeres de color i de no sé què. I llavors jo, al veure, arribar al barri i veure que hi havia persones no, amb el hijab, gitanes, pakistaneses, pensava, què de colonial vull ser, no? Que bien, que trabajo más de colonial. I clar, no. O sea, aquesta era la meva idea de com havia de ser el treball al barri. I, per exemple, recordo una dona, que la Nadia, que em deia jo, per venir als tallers, el que faig és que m'aixeco molt d'hora, deixo tota la feina feta i jo puc fer coses fins que arriba el meu marit a casa, fins a les 5. I jo, al principi, deia, madre mia, no? Quanta feina tenim aquí per fer? Perquè en el meu feminisme no entrava que aquesta estratègia fos bona. Jo, que no estic casada, que no tinc fills ni filles, no? Que no tinc càrregues familiars i que no he de negociar amb ningú quan entro, quan surto, ni com fem les feines de casa. Llavors, em vaig adonar de, oh my God, estoy siendo supercolonial. O sea, le estoy diciendo a la Nadia cómo tiene que hacer su estrategia feminista en comptes d'aprendre com s'ho està muntant la Nadia, no? I com puc aprendre també de les seves, des de la honestetat i des de la humilitat, des de que jo no tinc... No sóc revolucionària en mi mateixa, no? Llavors, sí, crec que moltes vegades imposem els nostres criteris per molt guai que siguin, no? Per, vamos a empoderar-nos totes des d'un col·lectiu de mujeres interseccional. Pues eso que significa, no? Llavors, per mi una manera que he trobat d'intentar trencar una miqueta aquesta posició és fomentar dinàmiques on jo també participo en primera persona i fomentar espais de diàleg des del que voleu fer i com ho podem fer. Evidentment, hi ha espais on és més fàcil o més difícil, eh? però jo què sé, unes classes de castellà, me'n recordo, que clar, jo feia un projecte comunitari i havia de fer unes classes de castellà, que pensava, a mi no en el meu projecte comunitari unes classes de castellà no entren, no soc professora de castellà, no. Llavors, vale, vaig dir, vale, com faig de la classe de castellà un espai comunitari? I llavors era, què voleu fer? I al principi les respostes eren català, castellà, i jo, vale, però què més? Gramàtica, vocabulari, vale, però què més? No, i al final em vaig adonar que m'estaven contestant el que s'esperava que contestessin, perquè no, un xaval de 15 anys que ha de dir gramàtica i vocabulari. Llavors, crec que hem de trobar aquestes maneres de veure què vol fer la gent amb la que treballem i nosaltres com acompanyem aquest procés, sent molt conscients de que també tenim unes idees i que, pues, molt guai que siguin, hem de deixar espai, el tempo, no? La velocitat, perquè el grup vagi decidint que, quina és la seva moguda. No? Algú més pot fer alguna pregunta o algun comentari? Allà. Sembla un suàs. No et preocupis. Hola. Doncs, bueno, no sé si és que no estic gaire ben informada i arribo molt així a la xerrada, però era saber com arribes tu als projectes, no? Com, pum, arribes a terres al barri tal i com fas aquesta... Bueno, si són encàrrecs, si... Sí, no sé. Sí. En aquests projectes que hem anomenat arribo perquè normalment hi ha una administració pública que obre un concurs, hi ha una entitat que es presenta i llavors ens contracten. I llavors arribes al barri, jo sempre dic com un extraterrestre, no? Pum, llegues allà i ja la treballa amb la comunitat. No? I què vol dir treballar amb la comunitat? Qui és la comunitat? No? Llavors, sí, en principi, arribo normalment com un encàrrec o, per exemple, si fem tallers més puntuals o processos més puntuals, doncs perquè el col·le o l'institut o el centre cívic o el que sigui demana el taller. Jo crec que aquí la part interessant, si tens una mirada, doncs, no, interseccional,
més o menys, o que vols provocar que passin coses diferents, és com una miqueta aprofites cada espai per fer propostes que passin per lo col·lectiu. No? I, per exemple, un taller de gènere. Te demanen un taller de gènere i tu vas allà amb una bateria que té gènere, té cultura, té diversitat funcional, té diversitat religiosa, i parles de gènere però parles de tota la resta de coses que estan relacionades amb el gènere. I a la vegada, crec que també sempre hem de deixar l'espai perquè totes aquestes coses que estan relacionades amb el gènere jo les porto a l'aula, no? I penso quines fotos poso, o penso quins exemples poso, o quines connexions faig, però que també és molt important deixar espai perquè surtin les coses que són importants en aquella aula. Perquè, per exemple, jo puc venir a parlar de diversitat funcional, per exemple, i resulta que no és important en l'aula la diversitat funcional en relació al gènere. Llavors està guai que ho sàpiguen i que vegin que hi ha persones que estan en aquesta, no, en aquest creuament, però també és important deixar espai perquè les coses que siguin importants pel grup puguin emergir. Llavors, també és diferent, eh? Quan penses, quan fas un projecte comunitari amb un procés de temps o quan fas un taller puntual, però extraterrestre ets una mica sempre. Llavors, també és com deixes espai per presentar-te i per generar una relació en un procés, un projecte comunitari, pues, de més temps, no? Coses que es poden coure a foc més lent, però quan, per exemple, és un taller, pues, ¿cómo te lo montas para que en dos horas, ¿no?, generar vínculo, confianza y crear un espacio que pugui passar algo, ¿no? Però sí, normalment, ara, o sea, abans igual sí que tenia més projectes que partien de l'activisme, ara crec que les feines s'apoderen i faig més, o intento fer activisme dins de la meva feina, per dir-ho d'alguna manera, però sí, normalment per encàrrec. I llavors l'altra pregunta era el tema de l'art, de quan utilitzes l'art, diguem, eina, o també podria ser finalitat, o, bueno, o part del procés, no sé, no? Com ho fas també, o com es fa, com, no? Com has decidit, anem a fer, convé fer dansa, o volem fer fotografia? Uh-huh. I si has treballat també amb artistes, si s'ha donat, si has tingut la possibilitat de poder incorporar artistes, quina tipologia, quins perfils, sí, d'artistes, normalment. I l'última així de, tu és que tens un bagatge molt, com molt extens amb el tema de les arts, les diferents arts, no? Com per poder... No, dir, no. Pues, no? No, i aquesta crec que és el punt, eh? Per això deia, no cal ser artista per treballar de manera artística. I aquí allò important és com el procés esdevé un procés artístic i no tant si el resultat és meravellós o és un producte artístic, no?, de qualitat, que també és important intentar que ho sigui, però una qüestió com de justícia poètica, eh? No de producte artístic que després té, no, d'alta cultura. Però no, ves la, és la diferència de pensar artísticament, i jo no sóc artista, o sea, jo vinc, bueno, soy artista de la pista, o sea, com podeu ser tots vosaltres, no vinc... Tot i així, sí que la meva companya, quan parlem de lo relacional, normalment som, així l'equip més estable som dos, i la meva companya ve del món del teatre i de la dansa. Però, per exemple, una cosa que intentem treballar-nos amb nosaltres mateixes de manera interseccional és no dividir-nos si jo faig les coses que tenen a veure amb la sociologia i amb el contingut teòric, per exemple, i ella, les coses que tenen a veure amb la part més artística. Si no, no seria una feina molt interseccional. El que intentem fer és com, en aquest cas, el bagatge que jo tinc de la sociologia i el bagatge que ella té de la dansa o del teatre es posa en relació i podem aprofitar-ho per generar una manera de fer diferent. Però crec que és important que no, ella no fa la dansa i jo faig l'explicació teòrica, sinó com intentem barrejar-ho tot i atrevir-nos a fer la proposta sense ser ballarines. No? Per exemple, en aquest cas de la dansa, que és, nosaltres treballem molt amb el moviment, molt amb el cos, però molt relacionat amb que la Pàtria és ballarina i fa teatre, però també molt de l'experiència del món de l'activisme i de la performance com a mitjà d'activisme o de pedagogia, no? Muntar-te una classe o un procés comunitari des de la performance genera coses segur diferents a muntar-te una classe des de que jo vingui aquí i us l'expliqui, no? No sé si t'he contestat, però és com buscar inspiració en qualsevol lloc i utilitzar els mètodes artístics per generar coneixement, per construir coses, no tant si al final el producte que queda és superbonic o no. Bueno,
trabajo en el ámbito de la diversidad funcional y ahí me es muy fácil, bueno, me es muy fácil, me es más fácil encontrar los puntos de interseccionalidad. Pero ahora que lo pienso en, no sé, en mi entorno personal o ahora que voy a ser madre, me está costando mucho encontrar los puntos de cómo educar dentro de esta interseccionalidad sin partir de las diferencias que yo veo. Porque, claro, lo que yo veo como diferencia pienso que no es objetivo, ¿no? Porque es mi visión acorde a mi identidad. Entonces, ahora que yo quiero repartirlo en mi entorno más próximo, no sé cómo hacerlo. A ver, está difícil, ¿eh? Claro, yo diría que no hay una manera de hacerlo y que no ser interseccional en realidad no vol dir res i vol dir tot. O sea, que no és que hi ha una cosa prefixada de com hem de treballar el ser interseccionals i llavors com eduquem els nostres fills i filles en aquesta intersecció. Crec que és una pregunta molt difícil i molt difícil de respondre i de pensar-la. Que seria, crec que un punt més tranquil per tu seria en el meu entorn quines coses estan passant en el meu entorn immediat o en el meu entorn social o en el món. No? Quan jo parli amb el meu fill o amb la meva filla de com és el nostre barri o no sé si veu a la tele els refugiats i les refugiades, no? Pues com, de totes les coses que passen, com li puc fer aquesta mirada situada, perquè en cada moment seran unes dimensions les que prenen més força i unes altres. No? Llavors, no sé si t'estic contestant, però crec que no hi ha una fórmula que serveixi sempre. Crec que hem de tenir aquesta mirada crítica, aquesta mirada analítica, aquesta mirada més complexa i explicar el món des de la diversitat, però des de cada situació concreta. Si no, tornaríem una altra vegada a una mirada essencialista, que és en principi la que estem criticant, no? o una mirada identitària, com si penséssim que hi ha identitats que són més interseccionals que d'altres. No? Tothom és interseccional, tothom no està en la mateixa situació de desigualtat o de privilegi. O no en els mateixos espais. De vegades jo en un espai puc estar en una situació de privilegi i en un altre espai puc estar en una situació més de desavantatge. Llavors crec que allò important és que tinguis la mirada i com, en aquest cas, educar el teu fill o filla, el que sigui, des d'aquesta mirada d'entendre que el món és complex, està en moviment i que no és algo fixe i que sempre serà una única cosa. No sé si m'he explicat, però... És pràcticament l'hora. Si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Desiré, per aportar-nos el teu coneixement i compartir-lo amb tots nosaltres i la teva experiència. Recordar-vos dues coses. Una, sisplau, deixeu la fulla d'avaluació al sortir i dues, ens veiem el 7 de novembre en el propi taller. Moltíssimes gràcies per venir.